A la presentació oficial dels equips del Club Patí Vilanova per la temporada 2011-2012. Així que anem a rebre ja els components d'iniciació escola, que són la Sofia Valentina, l'Arnau Paredes, l'Oriol Gràcia, el Pau del Sol, l'Olivia Ferrer, el Mauro Ferrer, la Noa González, el Roger Zapatero, el Xavier Genís, el Xavier Clemente, el Pau Fernández, l'Edgar Saez, la Geray Rodríguez, el Diego Marina, en Carlos Caballero, Marc Llero, Mario Gómez i Gerard Parejo. Ara sí, el comarcal, Genís López, Martí Jordà, Miquel Escala, Biel Baldric, Àlex Ortigosa, Àlex Roura, David Albacete, Pau González, Marçal Borrell, entrenats pel Roger Juncosa. Ells són Max Rodríguez, Roger Jové, Sergio Rodríguez, Blanca Angrill, Víctor Zapater, Marc Vergés, Jofre Vila i Jordi Martínez. Entra a pista ara el prebenjamí d'iniciació B, entrenats pel Juanjo Ferrer i amb els següents jugadors: Aina Roca, Aleix Ferrer, Mateu Rabadà, Marc Hernández, Hugo González, Arnau Martínez, Eric Serra, Arnau González i Pol González, i també Jordi Ragón. Entrant l'equip prebenjamí A, que està entrenat per Carlos Ramírez i conformat pels següents jugadors: com a portera Júlia Baldric i com a jugadors de pista Alba Garcia, Ignasi Angrill, Noel Torres, Sergi Ramírez i Bernat Martínez. David Márquez té els següents jugadors: com a porter Marçal Casal i com a jugadors de pista Fiona Frangioni, Llibert Arans, Samuel Encuentra, Adaya Valeriano, Mario Gómez i Álvaro González. I rebem ara a la pista el prebenjamí C, a l'equip prebenjamí C, que està conformat com a porters amb Álvaro Velasco i Ricard Galisteo, i com a jugadors de pista Gorka Pascual, Joan Pascual, Tomàs Bodego, Pol Almagro, Eduard Gil, Gerard Carrera i Roger Carrera. Benjamí en competició, que té els següents jugadors. Està entrant en aquests moments a pista i els jugadors són com a porter Adrià Garcia i de jugadors de pista Adrià Serrano, Marc González, Xavier Zambrano, Rafael Morera, Guillem Gambau, Paola Pascual i Judit Esteve. A l'equip benjamí B té com a porter el Rubén Torres i com a jugadors de pista en Roger Marrasser, en Marc Garcia, Jaume Folk, Marcel Massó, Pau Rodríguez i Asier González. El benjamí C del Club Patí Vilanova, com a porter Álvaro Martínez i com a jugadors de pista Gerard Bertran, Joan Martínez, Marcel Escofet, Pau Jové, Pau Carbonell i Víctor López.
l'equip Alevia, que està conformat pels següents jugadors. A la porteria, Marialba Bonvehí. I com a jugadors de pista, David Lecha, Joel Ruiz, Alberto Vilchez, Gerard Cabezas, Carlos Soto, Isaac Torres, Roger Rasset i Víctor González. L'equip Aleví B, que juga a la porteria amb Daniel Velarde. I com a jugadors de pista, Jofre Bertran, Ramon Mormeneo, Aina Martínez, Ana Agustí, Ona Matas, Eric Donate, Jordi Montoliu i Pere Pasqual. L'Aleví C està conformat a la porteria amb Maria Briva i com a jugadors de pista, Ferran Alemany, Jan Escala, Sergi La Laguna, Judit Arbolés, Albert del Riu, Arnau Robles i Gemma Briva. Infantil A, conformat pels següents jugadors. Com a porters, Pau Medrano i Juan Esteban Ruiz. I com a jugadors de pista, Marcel Tetas, Aleix Sicilia, Carlos Vilchez, Daniel Lecha, Ferran Llorente, Eloi Fernández i Àlex Gil. L'infantil B, que està conformat a la porteria Carlos Donoso. Com a jugadors de pista, Oriol Pereira, Pau Castro, Francesc Ortiz, Carlos Aceves, Pati Miret, Maria Córdoba, Maria Leal i Mercè Guerra. Després de la categoria infantil, que posa ara per fer-se la foto preceptiva, el juvenil A, que té els següents jugadors. A la porteria, Marc Pulido. I com a jugadors de pista, Francisco Soto, Albert Ferrer, Marc Fernández, Josep Pol, Marc Cuevas, Jesús Serrano i Jorge Fernández. I entra a pista ara el juvenil B, conformat pels següents jugadors. A la porteria, Albert Briva. I com a jugadors de pista, Arnau Álvarez, Carlo Dufet, Aleix Aguilar, Alejandro Delamo, Àlex Raventós i Rubén Gómez. A l'equip júnior del Patí, que està conformat pels següents jugadors. Com a porter, Àlex Aguilar. I com a jugadors de pistes, Joaquim Benedí, Carlos Ramírez, Sergi Sabater, Jofre Toledano, Albert Blanco, Isaac Palacios, Àlex Pereira i Jordi Guasc. Aplaudiments per rebre l'equip mini femení, que entra a pista i que està conformat per les següents jugadores. Com a porteres, Aina Roca i Júlia Baldrí. I com a jugadors de pista, Blanca Angrill, Alba Garcia, Fiona Frangioni, Addaia Valeriano, Judit Esteve, Paola Pasqual i Teodora Morera. A pista el femení base, compost a la porteria Marialba Bonvehí i Maria Briva. I com a jugadores de pista, Aina Martínez, Ana Agustí, Ona Matas, Gemma Briva, Judit Arbolés, Maria Ramiro, Gemma Ruiz, Ruth Figuerola, Maria Leal, Pati Miret i Maria Córdoba. Fins aquí la totalitat d'equips base del Club Patí Vilanova per la temporada 2011-2012. El viejo pabellón, la escala Rugella, animando a su Patí, a que meta un gol aquí.